Són 2:15 de la tarda, és el moment d'obrir un debat que, en fi, segur que l'heu tingut 1000 vegades en 1000 situacions, especialment a casa, que és qui mana més a casa, l'home o la dona? Un debat que farem, en fi, amb 5 dones i 2 homes. Amb un públic integrat majoritàriament per dones. Farem el debat, però vosaltres teniu algun dubte de com acabarà aquest debat? Deixeu-me que us presenti. La Marta Pérez, la Mamen Duc, la Carme Pla, l'Àgata Roca, són les T de teatre, estan fent delicades al Teatre Poliorama de Barcelona, que explica la situació de les dones de postguerra, unes dones que tenien poca visibilitat a l'esfera pública, però en realitat, i pel que es veuen moltes de les situacions que presenten a l'obra, eren elles qui duien el pes familiar. Un matriarcat, per tant, que és protagonista d'aquella època i que volem saber si continua sent protagonista a les cases encara avui en dia. Senyores, senyor, com estem? Creieu que val la pena que el fem el debat? Jo crec que no. Jo crec que no. Sí, la resposta és el matriarcat continua, No. sense cap mena de dubte, en l'esfera privada i en l'esfera pública cada vegada més. cada vegada. Perdoneu, no és que em vulgui posar dramàtica ja des d'un inici, però crec que això, sobretot en postguerra, per no parlar d'èpoques anteriors, no era molt així. Evidentment, segur que hi havia moltes cases on el matriarcat era el que dominava i, de fet, els personatges de Delicades són personatges que són delicats, però són contundents. Tenen caràcter, tenen caràcter. Exacte, tenen el director sempre caràcter. diu que no poden ser delicades, aquestes dones. O sigui, Exacte. són dones que no les han deixat ser delicades. Però jo crec que a ningú se li escapa que les dones de postguerra, moltes, sobretot en certes zones geogràfiques, eren dones que vivien en un segon pla i vivien en silenci. I que el que havien de fer era ser molt submisses, penso jo. Però, Tatiana, fins allà on arriba la teva memòria, qui ha manat sempre a casa? No, home, la meva memòria... És una mica la pregunta, De què m'estàs parlant? Si fa 4 dies, evidentment. Què parlem, d'ara o d'abans? A veure. Clar, Volem fer la comparació. A veure, abans vosaltres, per exemple, que heu treballat en aquesta obra i, en fi, una obra que no la dirigeix l'Alberto Sanzoli, l'ha escrit ell, i ell diu que s'ha inspirat en les seves familiars, amb les seves àvies i tal, de postguerra. Expliqueu-nos una mica l'origen d'aquesta obra. El punt de partida és aquest. O sigui, és una història d'històries, de les històries que amb ell li explicaven, li han arribat, o inclús s'imagina, no? I tot passat per la seva persona i surt el que surt, no? I aquest és el punt de partida de Delicades, i són aquestes dones que sobretot que no les van deixar ser delicades. O sigui, que ell parla d'aquestes dones molt potents, supervivents, exacte. Jo penso que són molt fortes, però que estan al servei de l'home, contínuament. Si et fixes, el primer sketch ja li està servint l'esmorzar, no l'home es prepara l'esmorzar. Sí, però com el tracta. Com un nen el tracta. Sí, clar, jo penso que les dones el que fan és, en el fons, tallen el bacallà elles i els homes se'ls ha de deixar fer creure que el tallen ells. Ja, sí. I així tot va bé. Sí. Jo crec que sí. No, això és veritat. Això és el que anava a dir. Jo crec que això passa. Que també us haig de dir una cosa respecte de vosaltres, i és que vosaltres heu actuat sempre vosaltres 4, i en canvi aquesta és la primera obra en la que poseu uns homes. Sí. Però uns homes pobres surten molt malparats, No, a la primera escena ja li foteu un rapapolvo al pobre, que és veritat que l'està servint, l'està ajudant, però li dieu això, li dieu inútil, idiot i alguna cosa més, no? Per això... O no? Idiota ho recordeu. Idiota Per això també. els volíeu, els homes? Ai, sí, tenia moltes ganes d'això. Perquè vosaltres 4, la companyia de teatre és vostra, i per tant maneu, però en aquest cas us dirigeix un home. Sí. Com es porta això? Ell us dirigeix però vosaltres maneu? Manem nosaltres, i també s'ha de dir que mana molt també el Daniel López Orós, que és el productor i soci nostre també, des de sempre, i que ell també mana molt, i que és home. Hi ha un equilibri, doncs? No, home, no, un equilibri no. Molt bé. Home, es porta bé. De fet, ens han dirigit homes... Sí? És fàcil de dirigir. Els deixem dirigir, perquè, a més, clar, si tu agafes algú perquè et dirigeixi i no el deixes dirigir, no? Jo el que trobo que és bonic, en aquest cas, a més, és la visió d'un home que parla de dones, no? I això demostra una sensibilitat molt especial, perquè jo crec que el que passarà molt sovint a la gent que vagi a veure Delicades és que hi veurà la seva tieta, la seva mare, la seva germana, si ja són més grans, o ells mateixos, exacte. Hi ha una escena, per exemple, que és, si no
recordo malament, un net que parla amb la seva àvia i li pregunta, però tu has estat feliç? I l'àvia no acaba de contestar, Que no? fa l'Àgata amb l'Albert. I aquesta resposta, a més, jo cada dia que la dic, et confesso més literalment que penso molt amb la meva mare, perquè és una frase molt d'ella i segurament devia ser de la meva àvia també, de dir jo sóc feliç quan veig que vosaltres esteu bé. I realment és una frase que defineix molt, també com... Vull dir que és això, que està farcit de personatges molt quotidians que segur que han viscut a totes les nostres cases. I els homes també, en part. Ja no dic perquè... En el sentit que són uns calçasses, ho dius? El què? Dic, en el sentit que són uns calçasses? No, jo crec que hi ha de tot, eh? Home, és veritat que potser no són tan contundents com els personatges femenins, per una certa lògica de companyia, suposo, però no són uns calçasses, hi ha de tot. Home, li fots una bronca en un dels monòlegs a la teva parella, diguem-ne, dient-li viu d'una vegada, que a mi se m'ha acut una pregunta, que és, això ens passa més als homes, el fet de que estem esperant viure la vida No ho sé. i mentrestant no la disfrutem, i en canvi les dones són més capaces de disfrutar de les petites coses? El que sí sé és que moltes dones a mi m'han dit ostres, això sóc jo dient-li al meu company, o és la meva mare, o sigui que és com més les dones les que fotem aquest discurs, i no sé, potser sí que els homes us ha de sacsejar una mica. Són més decidides, i els homes són més cagaducs. Jo crec que encarem més la realitat, no? Potser ens estem menys per romansos, som més pràctiques. Més pràctiques perquè... Estem parlant en general. Clar, aquest monòleg també ve una mica amb el del gos, representa que un gos l'atropella, no sé on estic, l'atropella un tren, i no sabem si l'ha atropellat o no. I ell, en comptes de dir, bueno, què farem, què s'ha de fer, es posa a dir que se'l mengin els voltors i no sé què, no sé quantos. I clar, és allò de la ràbia de dir, tio, sigues pràctic, mirem si està mort i si està mort l'enterrem i fem el que calgui. És més por d'encarar la vida per part de l'home que no pas per part de l'home, que és molt més pràctica i molt més decidida a l'hora de fer les coses. I això serveix també a l'hora de tirar endavant una família, per exemple. Jo crec que sí. Sí, estic d'acord. Veus, estic a favor vostre. Ja s'ha acabat. Fàcil, que és insultant, ja. Per exemple, mireu aquest comentari. Decideixo jo a casa, però consulto sempre amb la meva dona. Sí, després n'hi ha Per tant, això és allò que dèiem, no? Per tant, Que la dona l'home el li convenç. sembla que és ell el que mana, però en realitat... Exacte, és allò. És que tenim... Oi que tenim algun fragment de l'obra en què es veu una mica això, no? Sí, jo crec que ho podríem veure perquè així ens fem una miqueta la idea d'això, no? D'aquests personatges que sembla que no, però al final se'n surten. I en aquest cas, perquè la situació és una època difícil, una època de postguerra, em sembla que el fragment que tenim es veuen unes dones, en fi, que tenen també una certa por en els homes perquè treballen per ells, però en canvi s'acaben sortint amb la seva. Mirem el fragment. Què fas? Què fas? Què estàs fent? Plegar els pantalons. Però que esteu sordes o què? No t'he dit que tinc pressa. Vinga, va, fico de qualsevol manera. Ràpid! I tu? Com és que calles tant? No deus pas estar resant. No. Aquestes dues són unes beates, saps? D'aquelles que bevegen amb els capellans, als confessionaris, oi que sí? Potser un dia vinc ensotana, tu, que potser us faig més gràcia que no pas vestit així.